Amb un somriure i amb la felicitat de jugar al club de la ciutat on va néixer. Adolfo Enríquez, més conegut com Fofo, s'ha posat per primera vegada la camiseta del Reial Mallorca. Mitja punta amb gol i octava incorporació del projecte de Miquel Àngel Nadal. Ja s'ha entrenat després amb els companys a les ordres del Nano Soler. Home, bon vespre. Estàvem acostumats a sentir en les presentacions de jugadors que fitxen pel Madrid i pel Barça, que des de ben petits volien jugar a un d'aquests dos equips. Llavors, quan ho sentim d'un Pau Masà, que va partir de les Illes de molt jovenet i ara torna, agrada i molt. Fofo tenia un somni, ho ha dit ell, i sí, aquest desig era jugar al Mallorca. Desde pequeñito siempre me ha gustado mucho el Mallorca y bueno, yo... Para mí es un sueño jugar en esta ciudad, en este estadio, y bueno, yo creo que se ha hecho realidad. Ha esperat 24 anys, però el somni aquest de jugar al Mallorca s'ha fet realitat. Eren les primeres paraules d'Adolfo Enrique, d'en Fofo, com dèiem, com a jugador del Reial Mallorca. El davanter ve de la Ponferradina i arriba amb la carta de llibertat. Jugarà dues temporades al Mallorca. Primer l'han presentat a la sala de premsa i després ha fet, ara veureu, els tocs de rigor, els tocs aquells que es toquen fer. Per cert, dels que han arribat, i ja són 8, és el primer jugador que s'ha atrevit a fer tocs de pilota amb bambes, no en sabates de futbol. No té manies. Això sí, abans de prometre una xifra de gols, millor prudència. Lo dejaremos todo en el campo y bueno, ya luego si la pelotita quiere entrar o no, eso ya es dependiendo de la suerte que tengamos. He venido aquí para tener la máxima exigencia que se puede tener como futbolista y yo creo que eso es bueno para el equipo. Que me parece un proyecto con ciertas garantías, que se está apostando por buenos futbolistas y bueno, yo creo que eso es importante para todos y esperemos que todo salga bien al final de temporada.